Fixar-se en els edificis de la nostra vila i saber valorar els que ja no hi són. El nostre poble ha anat evolucionant al llarg del temps i ens ha deixat algunes construccions antigues que ens permeten saber com era el nostre poble anys enrere. Bé, els edificis i també els plànols que ens mostren l'estructura i ens permeten comparar-ne l'evolució. Les façanes, per exemple, ens donen molta informació dels habitatges. Tot i així, ningú mai es pregunta quin era l'ofici de l'antic propietari, tot i que es pot descobrir pels gravats. I tampoc ningú mai es qüestiona quina és la construcció més antiga de la plaça Sant Joan. Al nostre voltant hi ha moltes pistes, però als participants de l'itinerari els va fer falta l'ajuda de Ricard Ginjaume. Ginjaume és un dels experts del museu en fer aquest itinerari pel poble, un recorregut per conèixer el patrimoni i saber-lo valorar com cal. Cardedeuencs i també visitants d'altres pobles i comarques van poder descobrir moltes curiositats i singularitats de la nostra vila. Per exemple, van saber que a la plaça Sant Joan abans hi havia una torre, la Torre Lledó, o que antigament existia una muralla que envoltava el nucli del poble. Canvis de noms de carrer, detalls sobre el nom de Cardedeu i petits detalls que fan especial el nostre poble. El mateix edifici ens ho diu, construït el 1800.